En aquest tutorial ensenyaré com funcionen els plans 3D a l'After Effects. Per això s'ha de crear una composició que ja tinc creada. Ara el que farem serà importar el que volem posar en perspectiva 3D. Això mateix, és la imatge d'una paret estampada. La posem a la llista de la composició. I molt important, aquesta és la icona que ens activa el mode 3D, la capa 3D. Ara ja ens han sortit els eixos, el de la Y, el de la X, i aquí està el de la Z, que ara no es veu. Ara com funciona? Ens anem a posició i aquí podem adaptar la profunditat. La tercera sempre és l'eix de la Z. Després està el de la Y i el de la X. Posem com estava. Ara, com rotar en perspectiva? Doncs apretem la R, i ja tenim les orientacions. Aquí l'orientació de la Z. Ens ho mou així. I podem anar girant i adaptar com vulguem, això. Podem moure, i molt important, aquí, la càmera, que és quan està activada la vista 3D. Podem posar la superior i veiem com estan col·locades les coses des de dalt. Podem posar l'esquerra i ens veu com es veu des del costat esquerre. O la càmera activa, la que tenim sempre. Més o menys així és com funcionen els plans 3D. Després estan les càmeres i podem posar llums per poder crear un petit espai. Amb això ja es podria crear un petit espai. Es posa un altre... Això tot vigilant per crear l'habitació. Aquí es talla, veieu? Hi ha la perspectiva. Això posem una mica així, ara podem posar l'altre al costat. Primer traiem tot com està rotat per veure-ho normal, i ara el que farem és posar una així i una altra, aquesta altra, la posarem així i farem que coincideixin. Ens anem a la vista superior i les tenim creuades. Es podria crear una habitació fent que coincidissin així, així i així. I en el següent tutorial ja tindré aquí una habitació creada i ensenyaré com funcionen les càmeres i les llums per donar més realitat.